la Glòria Borgs, bibliotecària, especialitzada en literatura infantil i juvenil. Ara mateix estic treballant a la Biblioteca Roc Humbert de Granollers i tinc el plaer i el gust de coordinar aquest club de lectura que farem al voltant de l'obra de Thornhill. Thornhill, Orfenat de noies. Un llibre escrit per Pam Esmai, publicat per Blackie Books i amb traducció de Marina Espasa. Com sabeu, dins del Premi Protagonista Jove, seleccionem per la franja de 13 a 14 anys 3 llibres que, més enllà de ser una selecció tenint en compte la qualitat de les lectures, sempre intentem que hi hagi cert casament entre les 3 obres seleccionades. Aquest any podreu llegir Magus, de Jesús Cortés, La guerra dels botons, de l'Avi, i el llibre de Thornhill, que ja veureu que cadascun d'ells aporta temes molt diferents, tant de temàtica com d'estructura, a nivell d'il·lustració, de personatges. Tenim un ventall molt ric que donarà segurament unes converses molt interessants. En el cas de Thornhill, us he de dir que és un llibre molt agraït, la veritat que penso que serà dels més ben valorats, tinc la sensació, perquè és un llibre que es pot estirar des de molts àmbits i podem discutir-ne molts elements. Hi ha una part que és l'estrictament formal, com a objecte, perquè gairebé Thornhill, que és el nom de la casa, gairebé el llibre d'alguna manera com a objecte imita aquest edifici. Però a banda d'això és un llibre que juga amb l'estructura. Són 2 històries que se'ns presenten intercalades cada vegada. Són 2 històries que les separen 30 anys i tenen com a nexe comú justament l'edifici de Thornhill. A més, és un llibre on la il·lustració, tot el que implica el llenguatge visual és importantíssim, perquè d'aquestes 2 històries n'hi ha una que només se'ns explica a través d'imatges. És un llibre que ens permetrà parlar del gènere del terror psicològic segurament, i també és un llibre que deixa molts interrogants. De fet, jo crec que amb una primera lectura no en tindreu prou, ja ho veureu. Jo me l'he llegit moltes vegades i tinc moltes ganes que fem aquest club perquè encara tinc molts dubtes, molts interrogants amb el final i amb molts elements que van apareixent al llarg del text i al llarg de les il·lustracions. Bé, jo us diria només de cara al dia 15 de la nostra trobada que feu primer les vostres hipòtesis abans de començar el llibre, us el mireu, toqueu el paper, mireu les imatges, imagineu-vos de què pot anar, què us suggereix tot aquest envoltori que han preparat l'editorial i l'autora, i que en feu una lectura molt atenta a nivell de text, però també totes les imatges, des del principi, des de la guarda, fins tots a les il·lustracions que aneu trobant. Perquè és un llibre fàcil de llegir, però que us podeu trobar que arribeu al final i us hagueu quedat amb moltes preguntes. Res més, sí que potser per llegir-vos-el us convidaria que busquéssiu un espai de casa acollidor, tranquil, potser que no estigueu sols, perquè és un llibre, ja us aviso, una mica angoixant. A vegades la sento com camina pel passadís de sota. Aquelles passes fermes i aquells xisclets de riure que emet si està amb amigues de tota la vida o, si està sola, els cops que fa a cada porta quan hi passa per davant. Jo també tremolo llavors. A vegades em desperto a mitjanit amb aquest soroll dins del cap. Aquest pam, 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 m'omple de terror, fins i tot en somnis. Pam, pam, pam. M'estic allà ajaguda, gelada de por i recordant